Església de l'Assumpció o Església Major. Exterior. La condició de monumental d'Onda té en l'Església de l'Assumpció un dels seus exponents més importants. L'església és de planta de creu llatina, amb nau única. Adossat al seu costat est i als peus s'emplaça la capella de la Comunió, de planta de creu grega. Després d'ella, la torre campanar, de planta quadrada, i el pati que dóna accés al lateral oriental de l'església i que originàriament va ser una entrada al primitiu temple gòtic anterior a aquest. El temple actual, la façana del qual correspon a l'estil neobarroc, es va començar a construir en 1727, sobre el solar d'un altre anterior. El primitiu, construït en el segle XIV, va patir un devastador incendi el dia 18 de desembre de 1467, que per la seva rapidesa i voracitat va destruir la pràctica totalitat del temple, a excepció de la torre campanar, que segueix en peu actualment. La seva façana consta de dues portes, la principal, de 1854, i la de la capella de la Comunió, de 1753. L'escultura de l'Assumpció, que es trobava en la fornícula de la portada, va ser destruïda en 1936. Aquesta escultura era obra del Xochando Alsamora, encara que altres fonts l'atribueixen a Nicolás Bussi. La història d'aquest temple ha estat marcada per diverses reconstruccions, sent l'última en 1939.